Fota-li el micro. Comences tu. Bon dia. Jo sóc en Xavier Obis, soc tècnic de l'ACA i el company és l'Arnau, Arnau Fangros. Som les persones que portem al Twitter juntament amb dues persones que... Dues persones que avui no hi són aquí perquè no han pogut venir, una que el Xavi Duran i l'altra és la Montserrat Alomà, que s'ha incorporat recentment a, com a directora de comunicació de l'agència, una persona que coneix molt, molt bé el sector i segur que ens ajudarà molt a transmetre el nostre missatge. Fa dos anys, quan vam començar això, dos anys i escaig, estàvem aprenent, estàvem posant-lo en marxa i avui estem aquí explicant una miqueta les nostres experiències. Ha estat molt un camí molt intens, molt interessant, en el qual hem pogut doncs, parlar amb els companys de Catalunya Experience, de la Junta de Residus, de Meteocat, anar traient experiències i a partir d'aquí doncs anar creixent. No? Fetes les presentacions, l'Arnau començarà a explicar-vos i després farem una mica l'experiència pròpia. Tanca el micro. Abans de començar, tots tenim clara el que és l'estructura administrativa del nostre país, però quan parlem a nivell d'aigua, per exemple, Catalunya està dividida en dos, és a dir, els rius que neixen i moren dintre de Catalunya, Llobregat, Ter, Fluvià, Muga, d'aquests en fem la gestió directa des del punt d'abastament, des del punt de medi, i de total de Catalunya fem el que és la part de sanejament. I aquest primer pas ja de cara a la ciutadania ja és una mica difícil, però si a sobre com a empresa el que fem és una gestió realment molt tècnica, fem el que és tota la part de planificació i sobretot la part de relació amb les empreses, amb els proveïdors, sempre pensant en fer un servei a la ciutadania, però ens quedem amb les empreses per fer el negoci, la part de comunicació per nosaltres és molt important, perquè el que serien dintre dels nostres objectius, una part de la ciutadania sí que està molt conscienciada, però per aconseguir el que és l'estalvi i l'eficiència d'un bé escàs com el que és l'aigua, hem de treballar conjuntament a la vegada administració i el que és ciutadania. I per això el Twitter ens serveix per arribar a aquesta part de ciutadania on fins ara no havíem arribat, aquesta part que no està conscienciada, però no el Twitter per tenir una eina, mira, l'Agència Catalana de l'Aigua té Twitter, sinó conjuntament dintre del que és del pla de comunicació, no tenir-ho com una xarxa independent, amb una doble necessitat, realment, explicar el que fem i explicar també el que és el rebut de l'aigua, el que és la part de cànon que apareix, a on es destinen aquests diners. Com ens organitzem internament? Quatre grans àrees temàtiques, temes generals, institucionals, la part d'abastament, medi, sanejament. Jo porto la part d'abastament, realment soc un tècnic dintre d'abastament, que amb hores lliures, doncs mira, coses que vaig veient, vaig fent tuit, el Xavi per la part de sanejament el mateix, i sí, el Xavi i la Montse, que ja són més els perfils de premsa, acaben portant la part general, el que són presentacions del director, grans conferències. De mitjana això, estem a unes 150 piulades al mes i podeu veure en el gràfic de dalt el que és l'evolució dels seguidors que hem tingut des que hem començat el setembre 2013, un creixement més o menys constant, i el novembre 2014 veieu aquesta pujada ràpidament, que és molt fàcil d'explicar, va ser una de les grans riuades que vàrem tenir. I escolta, llavors va ser a sobre que la pressa es queda va sobre així i quan no ens ho esperàvem, per penjar una foto que per nosaltres era il·lustrativa, molta gent de sobte, escolta, és que visc a Girona, podré dormir tranquil? I vam rebre moltes peticions en aquest sentit, i sí, va ser, escolta, interactuant moltíssim amb la ciutadania, no, escolta, està sobreixint de forma controlada, estem fent la gestió, no hi ha cap problema, podeu dormir tranquils, ens quedem nosaltres fent la gestió. I també dintre d'aquest creixement, perquè al final vam créixer bastant com a autodidactes, podeu veure el gràfic de baix l'evolució d'usuaris. Usuaris participatius, com, escolta, del primer any, que teníem un promig, fixeu-vos, el segon any vam arribar a entendre una cosa tan tonta com hem après tots, que entre penjar un tuit sense foto i un tuit amb foto, la diferència és brutal. Doncs quan vam començar a aprendre això, com interactuar amb la gent, amb molts altres comptes d'aquí la Generalitat, a nivell de participació vam aconseguir molt més èxit. Piulem normalment el que és amb horari laboral, cap de setmana programem també en el sentit d'anar veient
per a la nostra xarxa, els nostres seguidors, quan és més interessant o quan pot tenir, és que un dissabte, que és millor, a les 9 del matí quan la gent es lleva, a les 12 del migdia abans de la nit, o ja per la tarda per posar un vídeo. Anem fent proves en aquest sentit, i el que sí, quan hi ha episodis de pluja, a banda, soc un dels tècnics de guàrdia, que quan li escric al CECAT per explicar-li com evoluciona, doncs canvio de pantalla i faig el vídeo, aprofito la informació i la poso als dos jocs. Ja veurem aquest cap de setmana si tenim moviment o no. Aquest és un gràfic que volíem compartir, el que és com analitzem nosaltres la nostra evolució. Perfils que són de la nostra mateixa temàtica que nosaltres, AML, la Confederació de l'Ebro, Rio Segura, la gent de residus i la gent de Parcat, número de seguidors contra el que és l'interès. Perquè al final t'interessa créixer en forma diagonal amb els dos mateixos sectors. I, per exemple, això amb el Xavi ens trobem, que la part de depuració, que és molt important, fa un bé essencial per al nostre país, ens costa molt de vendre-ho, d'explicar-ho. Però, en canvi, la gent de residus, escolta, mireu la seva gràfica, és que cada dia continua pujant més. És a dir, això el que ens permet veure dintre de la temàtica, perfils que ho estan fent bé per acabar d'estudiar, aprendre'ls i treballar-hi conjuntament, o per exemple la gent de Parscat, que va aparèixer ara fa un parell de mesos, i està tenint un creixement realment molt, molt interessant. I una altra forma que tenim d'agafar les dades, és una mica més laboriós, aquest ens costa més, però a partir de les estadístiques que rebem, per a cada línia de l'Excel, el que fem és posar la categoria del que és dels tuits, tal com hem dit nosaltres, en funció si és abastament, sanejament, medi institucional o atenció a la ciutadania, per diferents temàtiques, i és una forma de veure amb aquest quadre molt ràpidament a on estem tuitejant més i de quines altres coses no estem tuitejant o estem tuitejant menys. I amb les estadístiques que rebem, ja que ho tens a l'Excel, molt fàcilment pots veure el que és el número de retuits que has tingut per la temàtica i per l'hora. Això ho estem treballant, i la part difícil realment és, a final de cada mes, quan rebem l'Excel, per als 150 tuits, posar la categoria. Però un cop ho fas, comences a popular tot el que és aquest historial i pots fer quadres que t'ajuden a entendre el que has fet i l'èxit i repercussió que has tingut. I ara la part una miqueta de la part pràctica. Nosaltres l'anomenem casos d'èxit, no perquè siguin espectaculars, sinó perquè és una miqueta els nostres punts rellevants, no? A poc anem agafant el pols al nostre seguidor, no? Anem veient el que li agrada veure, el que li agrada més compartir, el que li agrada fer-li el like. I com deia l'Arnau, jo que porto la part d'assalejament, que ara em posaria una mica a plorar perquè és la part més bonica, però és la més desagradable perquè el públic no acaba de veure que la decoració és la part bonica. El nostre públic el que fa, principalment, hem vist, és compartir les coses boniques. Per exemple, un dia l'Arnau va penjar aquest vídeo didàctic de construcció d'un aqueducte romà. Escolta, un èxit de por, eh? Èxit, la gent li agrada, comparteix, tal. Molt bé. Una altra informació sobre el tema de l'ús de l'aigua, quants litres gastem a l'àrea metropolitana. El que veieu a baix també va tenir una bona repercussió. Clar, jo vaig veure això, jo em vaig quedar amb la idea i vaig penjar un tuit sobre l'anellament a la depuradora d'Eslix d'unes cigonyes que hi viuen allà, no? Clar, jo ara dic, hòstia, aquest era el sanejament i aquí anem a vendre perquè efectivament va tenir una bona repercussió. O sigui, al nostre públic li agrada doncs, la part bonica de la interacció aigua amb medi ambient. Això és el que hem trobat. El nostre seguidor interacciona amb nosaltres, principalment ciutadans que cerquen aclariments, que volen fer algun tipus de denúncia sobre la qualitat d'un riu o d'un abocament, o que senzillament el que cerca és una resposta, fa una pregunta i espera que l'administració li contesti allò que no li ha contestat ningú o que té, sobre la qual té inquietud. Per exemple, us explicarem un parell o tres. El senyor Felipó un dia penja un tuit
en el qual no ens citava, i una mica pel seguiment actiu que fem, doncs el vam trobar. No? Era un senyor que es queixava doncs, de la connexió o de la manca de connexió d'un barri de Berga al sanejament. El vam veure i llavors li vam explicar. Escolti'm, miri, hi ha dos tipus de xarxes, altres amb alta, xarxes amb baixa. Les xarxes amb alta són competència de l'agència, però les xarxes amb baixa no ho són, són de l'Ajuntament. Li vam dir això. Llavors, el senyor Felipó, a la part d'aquesta dreta, ja veieu, diu, jo creia que era culpa de l'ACA. Doncs no. Ell, el mapa següent, el que ja vaig a l'esquerra, li deia, miri, a veure, de forma visual, la part que correspon a l'Ajuntament és aquesta, és aquest tram de col·lector, la part que és nostra és aquesta. I fruit d'aquest treball, doncs, les persones, en aquest cas aquest senyor, doncs, va veure que nosaltres no érem els responsables en aquest cas d'aquest problema, sinó que era l'Ajuntament, que després, per la seva banda, li va contestar i li va dir doncs sí, sí, efectivament, ja tenim previstes les obres de connexió d'aquest nucli. El senyor ens va agrair la tasca, doncs aquí vam fer un retuit, i el vam considerar doncs, una mica l'exemple, un exemple de com havíem de fer les coses, d'intentar fer les coses, no? Que el ciutadà aclarir-li dubtes i resoldre-li problemes. Un altre cas era doncs, aquest senyor, el Joan, que ja entrava fort i deia tirar porqueria al riu Ripoll i no hauria de sortir gratis. Correcte. Meteo Sabadell s'afegia, ja ho vaig denunciar i no em van fer cas. Correcte. Llavors nosaltres li dèiem, digueu-nos a quin punt succeeix això per poder actuar, esbrinar-ho, enviar a l'inspector. Ens contesta, mira, va ser aquest lloc. Llavors nosaltres, aquí a la columna del mig, amb una sèrie de 4 tuits, després d'enviar a l'inspector, doncs li anem contestant. Escolti, no hem detectat cap alteració. Pensi vostè que a vegades les escumes que va enviar són temes naturals i són episodis puntuals i no tenen una incidència sobre la qualitat o la cordis per la salut. Fem servir la depuradora. En alguns casos es poden produir alteracions, però no són significatives. Fem una explicació del com, del que nosaltres creiem. I al final acaben les persones dient, ho celebro, gràcies per la gestió de la informació. És a dir, nosaltres hem arribat a la conclusió de que quan hi ha una denúncia d'aquest estil, si tu ho expliques, argumentes, actues i justifiques, doncs t'ho agraeixen. El cas de la dreta, el de Pollastres Vendrell, aquí hi ha una mica de, hi ha una mica la component de la sort i la bona gestió. El senyor ens deia, con las tormentas vendrán las lamentaciones, torrent d'en Lluc. Correcte. Nosaltres ja li vam contestar i li vam dir, l'Ajuntament del Vendrell, en aquest cas, ja es beneficiari d'una subvenció per la neteja que es farà a la tardor. Això li vam contestar, penso que va ser el 20 de setembre, que a la tardor ja es feien les obres de neteja. Bueno, el senyor ens ho va agrair, per la tardor que nunca, gràcies per la interacció. Va tenir una mica la component perquè teníem la línia de subvencions ja aprovada, però com a community manager vam actuar responent les inquietuds. I fins aquí una mica els casos pràctics. Ara l'Arnau continua amb l'explicació. Següents passos. Cap a on volem anar amb la comunicació? Ens afecta molt el tema sequera i el tema llevantada. És a dir, si aquest dissabte es lia una molt gran, ja sortim de sequera i canviem tota la línia. Si aquest dissabte realment plou, s'omplen mica els embassaments, però no és suficient, continuem amb el que és la sequera, que tenim l'aigua garantida durant un any, però escolta, que ens haurem de veure com van les pluges de la primavera 2017. Però dintre d'aquesta línia de comunicació, i aprofitant ara que ha vingut la Montse Alomà, volem ampliar una miqueta més, obrir un blog. Un tema que nosaltres tenim la sensació és que quan fem tuits sí que busquem molta informació, busquem moltes fotografies, però tu t'ho prepares, fas el tuit i al cap de 5 minuts tota la feina que ja has fet ja és aigua passada, ja l'has cremada, ja hi ha un altre tema de prioritat. Per tant, tota la feina que fas com que es crema, que es perd. En canvi, la nostra idea de blog és temes que són importants, que són generals, treballa'ls un cop, treballa'ls bé, deixa'ls explicats, no de forma tècnica, sinó de forma amena a la ciutadania, perquè si d'aquí 4 o 5 mesos hi ha un problema o hi ha alguna incidència,
amb una de les temàtiques que ha passat, escolta, tu pots tornar a linkar el que és el que havies explicat en el blog i ja no falta que ho tornis a explicar. Què és el col·lector de salmorres? Com funciona una saladora? Passos d'una depuradora? Anem a explicar de forma amena tot el que són la nostra feina tècnica, però perquè el ciutadà ho pugui llegir i recuperar la cosa molt bé. Per tant, tenia aquesta sensació de que ho has perdut amb un tuit. I una altra línia és el tema del butlletí mensual i el butlletí fantàstic de Meteocat, del cartogràfic, que tu el reps i dius, quina feina més interessant, i ho mires dintre casa teva i dius, escolta, nosaltres també fem moltes coses d'aquestes. Anem a apuntar-nos també a fer un butlletí, a explicar-ho tot. Perfil de Facebook que tenim en ment a obrir, en el sentit del que dèiem abans. Volem arribar al que és tot aquest ventall més ampli de la població per aconseguir aquest estalvi, aquesta eficiència, i és un lloc on fer partícip a la gent dels nostres plans i programes, explicar-los, buscar la relació, buscar que opinin. Escolta, que al final tenir els embassaments plens és una tranquil·litat per nosaltres, però també per la ciutadania. Com que treballem conjuntament i l'objectiu és el mateix, anem a fer-ho. I ara, per al que és el 22 de març, és el Dia Mundial de l'Aigua, i portem res, unes dues setmanes fent un petit concurs a la gent. Escolta, com valores tu l'aigua a través d'una fotografia? Explica'm el que és una història, si pots. Una foto que m'agrada molt és algú posant una copa de cava sota l'aixeta de l'aigua. Ostres, potser no serà la millor fotografia tècnica del món, però emotivament té un significat molt bo. I aquest concurs no hem buscat un concurs que sigui competitiu, sinó, escolta, que hi ha els 50 premis, anem a buscar les 50 fotos millors, i ara mateix ja portem gairebé 300 recollides, i el que és quan es faci la presentació amb el conseller del Dia Mundial de l'Aigua, doncs se'ls farà un petit obsequi, se'ls cridarà, i ho hem fet a través d'Instagram, que realment és una xarxa de fotografies, i on arribem també a una part de públic jove que ens interessa moltíssim arribar, perquè són els futurs consumidors de l'aigua i estan molt conscienciats parts d'ells, i la resta doncs, explicar-los també el que és el nostre objectiu. I el Twitter com a eina per lligar tot això. És a dir, el Twitter utilitzar-ho en temps real, moure'n ràpidament per la xarxa, i quan algú té un problema, escolta, però si la solució al seu problema, ja ho hem explicat en el blog, cap aquí. Si algú té una foto molt xula, escolta, doncs posa-la a l'Instagram i aprofitem-lo. I anem a ser ràpids movent-nos amb les xarxes, tenir-ho tot guardat, tot ben organitzat, i a donar resposta a la ciutadania de forma proactiva. I amb aquesta idea, perquè la imatge aquesta m'agrada molt, és a dir, amb aquesta idea de hem de comunicar, però hem de comunicar evitant missatges contradictoris. És a dir, no s'hi val el que és una setmana dic això, la setmana que ve dic allò contrari. Anem a buscar una línia que sigui coherent, que sigui contínua, i anem a, perquè llavors és quan el missatge realment cal. Escolta, si estem parlant del que és de l'eficiència de l'aigua, som a l'àrea metropolitana, té una de les eficiències de menor consum de litres habitant més baixos de tota Europa. Si durant el 2014 puja una mica i tenim la gràfica, escolta, fes la gràfica i veixis, però en general, si fas la gràfica dels últims 6-7 anys, veuràs que va de baixada i a uns nivells molt bons. Escolta, explica-ho. Encara que alguna dada, algun mes no sigui bo, tu continua explicant i continua fent una difusió, perquè realment és quan els missatges s'interioritzen, quan són coherents i llargs al llarg del temps. I fins aquí seria una passada ràpida de com nosaltres veiem les xarxes i quin és l'ús que en fem. A partir d'ara, preguntes, idees, suggerències, les que vulgueu. Temes d'estadística, per exemple, no sé com ho feu cadascú. Les estadístiques que canvia la gent de l'EGAC realment són molt útils, però nosaltres el que ens interessava era anar una miqueta més enllà per treure més profit. Si, per exemple, algú altre fa alguna cosa fora de les estadístiques de l'EGAC, doncs això, per exemple, seria molt interessant per compartir-ho amb la resta de la gent.
Bona pregunta. Ens ha preguntat per què hem fet un concurs d'Instagram si no hi ha compte d'Instagram. Si no em falla la memòria, Instagram el que té és un problema de que no permet treballar de forma professional. És a dir, en el sentit de la DGAC, el tema... Vaja, estic molt d'usuari, però aquesta setmana han canviat, per parlar-ne. Sí. Però, igual, una cosa és que no la tinguem com a solució recomanada i l'altra cosa és que hi ha perfils d'Instagram a la Generalitat i que també assessorem o també li donem el suport que puguem. Fantàstic, aquesta setmana tindrem perfil d'Instagram. No, Instagram sobretot ens agrada perquè realment com a xarxa de fotografies és molt potent i és on vèiem que podíem fer la crida més gran de gent. Però si podem obrir xarxa ja ho aprofitarem. Més preguntes. El Xavier Obis i l'Arnau Candros m'han fet molt bé, però segur que hi ha preguntes, Si no, vigileu amb ells perquè comencen a preguntar directament. Sí. Això és el format, Sergi, això és el format. Sí. Sí. Poques... Espera, que això fer-ho a dos mans és difícil. Aquí. Conclusions. No vam arribar a treure conclusions perquè realment vam aguantar tres mesos fent-ho. En el sentit de, clar, si tu reps la llista de 150 tuits, veure posar l'etiqueta en l'Excel era feixuc i al final, com que no estem dedicats a full a les xarxes socials, no vàrem poder continuar. Però l'objectiu era, i sense buscar evolucions, com que hem crescut de forma autònoma, el que és d'autoaprenentatge, escolta, anem a treballar com nosaltres creiem i anem a veure quin impacte té. I la idea d'aquestes estadístiques era fer això. Sense pensar-hi, anem tuitejant cada cop. Escolta, passats a tres mesos, doncs fixa, per exemple, de sanejament només tenim la línia de depuradores. Però, en canvi, el Xavi, a nivell de depuradores, tenim tota la línia fangs. Ara, per exemple, tenim un projecte europeu que estem amb la línia de fer una depuradora no que consumeixi energia, sinó que creï energia. És a dir, escolta, doncs això et dones compte després fent l'estadística de que no ho has explicat. Doncs, i per això serveixen les estadístiques, per tu fer les coses i després veure el que has fet contra el que tu penses que has fet. I quan fas aquesta comparació dius, escolta, doncs no he fet realment el que pensava. Més preguntes? El tema de les imatges que publiqueu, com les obteniu? Bona pregunta. No, tenim el que és en camp tota la línia d'inspectors que sí que ens envien fotografies, però sobretot el que tenim a nivell de Catalunya, gent que li apassiona la fotografia i gent que li apassiona el medi i que estan combinats. I llavors ens fan unes fotografies, per si mateix fan unes fotografies espectaculars i llavors nosaltres el que fem és agafar la fotografia, acabar de complementar-la i el que és sempre citar-los. O sigui, si hi ha gent que ens fa una foto molt xula de la Baix, de l'embassament, agafo la fotografia, acabo d'afegir dades, doncs mira, el nivell de l'embassament és aquest. O a una fotografia d'un riu, doncs mira, aquesta foto del riu estan passant ara 3 metres cúbics i mig per segon i cito la persona. Realment sí que tirem de la gent i el que aprenem és que aquesta gent, a partir de llavors, cada cop que fa una fotografia ens etiqueta en el sentit, escolta, ja que faig la fotografia, si la pots aprofitar, aprofita-ho i fes-ho. En aquest sentit és la part de fotografies xules que tenim. Jo volia preguntar una cosa, mentre se van rumiant. De fet, el tema de les xarxes és ideal, deixem el cas de Mediocat i altres àmbits on es pot treballar molt el tema de la comunitat, no? Hi ha alguns organismes que esteu treballant matèries que la ciutadania està ja molt implicada, per ser la meteorologia, però també el tema de l'aigua, ha citat el riu Ripoll,
per exemple, a Sabadell, hi ha convocatòries de neteja del riu, tot això, com, en certa manera, hauríeu de tenir algun tipus de... Ja sé que és difícil, no? Però com podeu recollir la, aquesta actuació més cívica o crides que es fan, convocatòries que es fan a la xarxa, a través de plataformes... Teniu algun tipus de contacte o d'observació? No tenim cap contacte directe, però sí a través de la interacció hem anat fent, però el que tu dius, neteja de rius. A la més mínima que fent cerca a Sant Veus, el que en fem és difusió. I sempre intentem fer-ho una setmana abans. Per exemple, d'aquí setmana i poc tenim la carrera de la Transsèquia, que té un impacte cultural i de territori molt gran. Escolta, fem una difusió perquè, per exemple, ara fa una setmana buscàvem voluntaris. Doncs el que és fent nosaltres el tuit directament i citant-los ahir o fent retuits d'ells. I el que són neteixes de llera, doncs si una setmana abans podem fer una difusió, mai sabràs tu pel teu tuit qui s'apuntarà allà. O sigui, de forma desinteressada, tot el que sigui la millora del medi o el que és les activitats culturals, tema d'exposicions de museu, el que és el Museu del Ter, que té unes exposicions impressionants i obres de teatre al voltant de l'aiguat del 40, doncs d'això sí que en fem difusió. En el sentit de donar el que és a la ciutadania la idea de que l'aigua no és senzillament la gestió d'obrir l'aixeta i te n'oblides, sinó, escolta, que hi ha molt de coneixement i molt de valor al voltant per acabar explicant-li després la part de sanejament que és important. Plantegeu-vos una cosa. Us heu pensat de l'aigua que va haver a Barcelona, dient-ho brut, eh? Quanta gent l'ha pixat abans? Des de que surt l'embassament fins que ens la bevem nosaltres? I te la veus amb una qualitat molt bona, però ha tingut tot un procés i això és el que volem arribar a explicar-li a la ciutadania. Ara que ho dius... Ha estat... Saps què? Fora. Ha estat molt clar, no? Sí. Jo crec que hem fet un pas endavant com a societat. Comenta el Jordi, fa 10 anys, 15 anys, si una entitat ecologista hagués organitzat una neteja de la llera del riu, no haguéssim fet mai reduït. Vigila que això és un... Sí que se'ns posa en qüestió la nostra feina. En canvi, a dia d'avui, doncs, segurament farem un retuit i ho tirarem endavant, no sense cap vergonya ni cap por. Jo crec que això és un pas endavant que t'ajuda en la xarxa social. És el que demanava el Jordi abans, de ser valents, no?, amb el que és la comunicació com a administració. Molt bé. Més preguntes, va. S'està animant el tema, eh? Tenim, jo diria que com a seguidors, tenim alguns que piulen molt, no? Tenim alguns experts en aigua, a la vessant ecologista o no, però que són els que ens donen més carne, no? Ens donen més vida. Però jo diria que sempre ho fan amb un esperit crític però positiu, no? Sempre, jo crec, gent que ens hagi qüestionat de manera, doncs, violenta, no? Però sí, allò, mantenim poquets, molt poquets, i potser ho han fet un cop, no? I no hem de repetir. Vull dir, tenim un usuari molt, bastant tècnic, molt tècnic, però també molt, molt proactiu. De fet, estem molt orgullosos que un dels trolls que ens matxacava més, al final l'hem convertit en seguidor. Hi havia un personatge que anava directament contra nosaltres i a base d'explicar-li les coses, ara veiem que inclús ens fa citacions positives i ens fa retuit. Sí. La idea és això, escolta, nosaltres fem aquesta feina, nosaltres l'expliquem, estigui bé o sigui millorable, i si ens aporten qualsevol informació que ens millori, escolta, fantàstic, i si entre tots tirem endavant el que és l'estalvi, l'eficiència, el cuidado del medi ambient, fem-ho, per què no? Escolta una cosa, Arnau, com resoleu el tema de la provisió de continguts internament? Apunteu una miqueta més, perquè això és, suposo que és el que més ens preocupa tot el... És a dir, sou sempre vosaltres els que heu d'anar a pescar el contingut? Sí. Un dia que vam fer la visita a Meteocat em va fer molta enveja, perquè el que ens van explicar és que la gent de forma proactiva, els treballadors de l'empresa, els desborden enviant informació. Quina enveja. Nosaltres sí que dintre... No és un problema, és la cultura de la nostra empresa. Són perfils molt tècnics,
que tenen un volum de càrrega molt gran, és a dir, si parlem del tractament d'una depuradora i les seves parts, la persona que està fent això ja té prou carregada de feina i no pensa en el que és la comunicació. I sobretot crec que la idea important és fer el canvi cultural dintre de l'empresa. Escolta, som el que expliquem. Si tu fas una feina tècnica molt ben feta, però no l'expliques, després quan dius on treballes sempre diuen, ah sí, a la Torre Agbar. No, que és una cosa amb la qual ens trobem. La feina ben feta la fem, falta el que és el pas aquest d'acabar-ho d'explicar. Internament sí que dintre de la casa doncs ja tens gent proactiva que et va enviar informació, però escolta, si falten fotografies doncs tires de les fotos que vas trobant per la xarxa. Per la part de la nostra que tenim és que al final si una empresa tan gran i tocar molts temes, en seguida sempre tenim contingut o temes a tractar. Una pregunta, digues. Sí, que... M'encanta que hagis fet aquesta pregunta perquè és una cosa que volia explicar i m'he adonat que me l'he saltada. El que dèiem, soc tècnic d'abastament, tècnic de sanejament i el que és les altres persones més generals. El que vàrem fer d'inici, escolta, anem a fer una guia interna, molt simple, en el sentit de que quan tuitegem que no es noti la diferència de qui ho ha fet, però al final internament el que tenim, escolta, a les 9 tema d'abastament, a les 10 sanejament, 11 medi i a les 12 el que és sanejament de nou. I aquest seria, diguéssim, el mínim a fer cada dia, que ho fem independentment. Cadascú parla amb la gent de la seva àrea, es busca la informació i publica. I ja està, i així tirem. Sí, ho tenim dividit per les àrees funcionals i tècniques amb les quals estem a dintre, però fent-ho de tal forma que, si la gent ho veu des de fora, no noti la diferència. I, per exemple, el tema de com treballar les fotografies, quins hashtags normalment posar, aquí sí i aquí no. Tot això ho tenim en aquesta petita guia interna que vam treballar i, a més, cada cert temps doncs, anem a esmorzar i el que s'ha a comentar com hem fet. Una cosa que també tenim, que això és una recomanació, sobretot ho patim el Xavi i jo, tema faltes d'ortografia, és una cosa que m'agrada explicar. Almenys dintre del nostre cas, qui fa falta d'ortografia fa d'esmorzar. I llavors, sembla que no, però tu mires dos cops, encara que baixis amb pressa, perquè tens que fer una entrega d'un treball urgentment i fas el tuit així sense pensar, dius, escolta, no, anem a mirar-nos-ho bé. Si no li poses un got d'aigua. Sí. Hi ha vegades que en tal de no pagar l'esmorzar recorrem al llatí per justificar la nostra falta, eh? però sí, intentem ser rigorosos amb això. Sí. Tenim una... que la xarxa de participació del departament, de la unitat de participació, té quan ha d'explicar el tema dels plans de mesures o els plans de conca fluvial, té la seva programació a nivell de reunions i exposicions del territori. Nosaltres des de Twitter el que fem és reforçar aquesta convocatòria o aquesta explicació. Des de Twitter no fem pròpiament una participació d'això, sinó que reforcem el que el departament en concret té previst de dur a terme en el territori. Com ho fem? Com a molt, per exemple,
al final, quan la unitat de participació tira endavant aquesta explicació, surt nota de premsa, i llavors el que fem, escolta, via Twitter, si el que es fa al nivell d'una comarca o al nivell d'una diputació, aprofitar el link de la nota de premsa, posar la foto xula i citar la gent del territori per fer-ne la difusió i mirar els perfils d'aquell territori, que si se'n fan ús d'aquesta difusió, pots fer-li un retuit i reforçar el missatge. Una altra cosa que ens hem donat compte que fèiem, de nosaltres fem un tuit i automàticament en territori el nostre conseller al cap de mitja hora ens fa retuit o agafa el contingut i fa un tuit. I automàticament li fèiem el retuit. I ens diu, escolta, no, perquè al final has enviat tres missatges similars en una franja de dues hores. El que fem és, doncs, quan el conseller o territori ens fa la citació, esperar-nos per la tarda o esperar-nos al cap d'un o dos dies per, en lloc de concentrar tot aquest potencial missatge en dues hores, treure el que duri més amb el temps, perquè si algú no se l'ha pogut veure el dimecres, assegurar-nos que el dijous ho vegi. Sí, ja et dic, tan fàcil com fer-nos una situació o després tens el meu correu, me l'envies i ja ens posem en contacte i aconseguir aquesta sinergia, per exemple, el que és per aquest dissabte, que tinc la sort que vaig fer l'avinguda el 2 de novembre, em torna a tocar guàrdia aquest cap de setmana, sempre plou de nit i cap de setmana. I, escolta, doncs, per exemple, amb el que és l'agent de Meteocat, el que és emergències, la protecció civil, escolta, quan estem fent la informació en xarxa, ja vas veient el que et diuen per reforçar el missatge. Bé, què va ser l'avinguda del 2 de novembre? Teníem ciutadans el que era a 11 de la nit, gravant en vídeo com baixava l'aigua en gran quantitat per al gallar. I dius, sí, aquest document pot estar molt bé, però estàs de nit prop d'una riera baixant aigua i tampoc baixa molta més. I vam haver de dir-ho, sisplau, retira't del riu, que encara que la foto és molt xula o el vídeo és molt xulo, t'estàs posant en perill innecessàriament. I em sembla que primer va ser emergència i després nosaltres vam fer difusió ràpidament. Hi ha alguna pregunta més? Doncs acabarem força puntuals i donar les gràcies un altre cop al Xavi i a l'Arnau i a vosaltres per la magnífica assistència amb el canvi de format. Procurarem mantenir-lo i només us demanem això, una miqueta més de puntualitat i ja acabarem de complir l'objectiu que teníem. D'acord? Gràcies a tothom. Thank you.